Aquest Nadal tornen les llums de Sant Pau a Barcelona. Del 20 de novembre a l'11 de gener, el recinte modernista de Sant Pau tornarà a lluir com mai amb 18 instal·lacions lumíniques i experiències per tota la família. Comença a ser ja una tradició que els barcelonins ens apropem a Sant Pau per gaudir d'aquest gran esdeveniment nadalenc que aquest any porta importants novetats com ara el Campament Reial, el Repte de l'Umi o la instal·lació artística Somni Borealis. Aquest any la immersió serà més gran perquè a través d'un mapping exterior interactiu, una banda sonora acompanya la visita i la realitat augmentada converteix un dels espectacles en un punt fort de la visita. Les llums de Sant Pau, un dels clàssics del Nadal a Barcelona, una tradició local amb zona gastronòmica amb propostes dolces i salades.